Los dos objetivos principales de la taula son la promoción y protección de los derechos humanos en Colombia y la salida negociada al conflicto armado interno. La preocupació i el compromís per la pau i els drets humans a Colòmbia ens uneix un any més, un cop més, avui aquí a Barcelona, que ens permeten tenir un espai plural de diàleg, com un mecanisme de sensibilitzar la ciutadania catalana al voltant de la situació injusta que pateix molta gent avui a Colòmbia. Nosaltres en aquests moments fem una valoració crítica, com tothom sap, de la proposta que hi ha sobre la taula del Tractat de Lliure Comerç entre la Unió Europea i Colòmbia. Hem arribat a aquesta conclusió per la manca de drets humans no permet en aquests moments avançar en aquesta línia, però també perquè som conscients que en aquests moments a Colòmbia hi ha greus problemes per al moviment sindical. Si ser sindicalista al món ja és difícil, especialment en els temps que corren, ser-ho a Colòmbia és una convicció de risc. A Colòmbia, òbviament, existeixen eleccions democràtiques. El que és important és si es reuneixen totes les condicions perquè els ciutadans puguin exercir la capacitat de votar. Aquest marc de compromís, aquesta taula catalana, només una proposta d'acompanyament, no pot ser autista de quin és el debat que hi ha avui a Colòmbia. Ha d'estar compromès a ajudar a tots els actors, els públics, els privats, a millorar la seva incardinació per construir cada cop més pau i més desenvolupament.